plaga, jo crec que la meva disculpa per ser llevat aquest mes. Espero que no empitjori, perquè tenim un mes i mig de campanya. I com que no tenim diners, hem de fer molts de mítings i moltes grans. I ens hem d'escampar tots pel país. Espero que això sigui avui i prou. Perquè demà, i demà les que diré, tindré que haver recuperat el dilluns. Aquest format d'actes, aquest matí hem fet un vermut a Santa Maria de la Ribera, ara va a la Torre, sí, i va a la Torre, i ara s'ha preparat una exposició més o menys curteta, no està curteta, us he d'aquí per no despistar la manera, precisament, i que de seguida podem fer un diàleg, que cadascú pugui dir les seves preguntes, comentaris, els apunts que m'he agradat aquest matí, que tenia també ganes de comentar aquí amb nosaltres, pensava fer uns quants, què tenim? No com aquest anunci, sí, una mica per fer la llista, per poder també tenir en aquests moments ser a la taula. De què tenim? Què tenim que fan que aquest moment que vivim ara sigui diferent del moment que vivíem fa 10 anys, fa 20 anys, fa 30, en funció de l'edat de cadascú. I el primer que tenim que se m'ha acudit de posar en aquesta llista és posar un ara i aquí. És a dir, tenim precisament aquest moment que vivim. No vol dir que abans no hi hagués en aquest país reivindicació de llibertat, ni anhel d'independència, perquè de fet des del mateix moment de la derrota, des del 1714, abans a València, des del 1707 també, a Mallorca, des del 1715 mateix, des del mateix precís instant en què ens varen decretar que quedàvem sota el jou d'Espanya, que quedàvem reducidos a les leyes de Castilla, ho van dir així, reducidos, ho diuen, com si poguéssim fer el camp petit. Doncs des d'aquell mateix moment va començar la resistència i va començar sobretot la reconstrucció. No hem estat mai aturats en fil d'aquest anhel de llibertat. La causa catalana va recórrer el món, va recórrer Europa des del precís instant en què ens vam veure subjugats. No? Per tant, no ve d'ara aquest esclat de banderes i de somriures que ens sumau al país, no ve d'ara, hi ha estat sempre, més primer, més profund, amb 3 persones o amb 300, però hi ha estat sempre. Què passa ara? Ara passa que tenim, jo diria potser que per primera vegada en la història, és agosarat dir això, però repasses i pràcticament no he trobat ningú que m'ho desmenteixi fins ara. Per primera vegada en la història tenim la possibilitat de fer-ho bé. I hem estat a vegades que ens semblava que hi érem a tocar, però no teníem o prou gruix social o una conjuntura internacional o que Espanya era molt forta o sempre teníem elements o que nosaltres érem poquets, nosaltres, els nosaltres del segle XVIII o del segle XIX. I el que diferencia aquest moment dels altres, precisament, és aquesta possibilitat que tenim a tocar de les mans. I aquest és un que tenim clau, que quan t'atures 2 minuts a pensar et fa somriure perquè sí, no? De dir, ostres, ho estem vivint i ja veurem què passarà demà, però de moment ho estem vivint. Un altre que tenim, jo et deixo anar uns quants i després, si voleu, els ampliem, els discutim o els girem de l'inrevés. Un altre que tenim és, no és tan agradable, no és tan optimista, però també ens ha fet reaccionar en bona mesura, i és una situació econòmica i social que arriba a límits que la fan pràcticament insostenibles. A la crisi econòmica, a la crisi econòmica que ens envolta, i d'altres hi hagi aquesta copada, la seva moneda, que ens ha tocat a sobre, que no ens deixa acabar de viure amb dignitat. No pretenem que viuríem en el país de Xauxa, sabem perfectament quina és la realitat que ens envolta, però
no tenim necessitat en aquests moments de suportar una... L'altre dia sortien les dades i et feien posar la pell de gallina. I era un 21,9% de persones al Principat de Catalunya que viuen actualment per sota del llindar de la pobresa. Un 21,9% és insuportable, és horrible. Però penses que és moltíssima gent per sota, no que visqui justet o que et costi arribar al final de mes, és que viuen per sota del llindar de la pobresa. Que en aquests moments hi ha 630.000 aturats al Principat, que en els darrers anys s'ha multiplicat per més de dos la gent que s'ha quedat a l'atur, d'acord? Que un de cada dos joves menors de 25 anys estiguin a l'atur, això no pot ser. No hi ha societat que ho pugui suportar i, no, i sobretot no tenim per què viure així, que és el que et revolta més, que és una situació difícil, ho sabem, però no tenim per què viure en aquesta situació. I veiem que els nostres joves se'n van, es veuen obligats a anar-se, els nostres joves formats, se'n van al Brasil, l'altre dia a l'Arbós, un senyor em deia, jo li deia, una amiga arquitecta que estava desesperada perquè la seva filla se'n va a treballar al Brasil, no? I la dona em deia, és que és de València, diu, és que no hi ha un lloc més lluny per anar, no? Doncs aquest senyor de l'Arbós em diu, sí, a Nova Zelanda, on tinc jo el fill. És una situació ja terrible, no? Els joves se'ns en van, i això és capital que perdem, i és lligam, i és amor, diguem, per aquests pares que els expliques, no? De capital humà, són els seus fills, que es veuen, que no és que se'n vagin a formar-se, sinó que es veuen obligats a anar-se'n a l'altre punt del món. Els adults, ens trobem ara un fenomen, que jo el trobo també esgarrifós, gent adulta de 30, 40 anys, que es veuen obligats a fer marxa enrere, que ja s'havien emancipat, evidentment, els 20 i tants anys, que ara es veuen obligats a tornar a viure a casa dels pares. Això ja s'està donant. Això, quina societat és aquesta? Què ens passa, no? A viure a casa dels pares i a viure de la pensió dels pares, de la migra per la pensió dels pares, no? Això no pot ser. Tenim els joves, tenim el tot, tenim els avis que no sabem quin futur els hi espera, i això tampoc és una qüestió que et revolta només de pensar, és a dir, tota la vida lluitant i de cop i volta arriba quan se suposa que ja podrien tenir una situació, doncs, de tranquil·litat, i els veiem en aquesta, amb aquesta precarietat absoluta. Això és insuportable. I també és un què tenim de dir, ja n'hi ha prou, no és obligatori que haguem de viure així, no és obligatori. I tenim capacitat, i tenim capital humà, i tenim capital material, i tenim inventiva, i tenim la possibilitat de sortir d'aquest sot amb dignitat. Per tant, és un què tenim també que ens esperona a canviar les coses. Què més tenim? Doncs tenim Europa. Tenim Europa, i això no ho tenien els nostres avantpassats fa un segle, al començament del segle XX, aquells patriotes, doncs, que es van inventar l'Estelada, per exemple, no? quan van veure que Espanya començava a perdre colònies per tot el món, doncs no tenien la situació l'aixopluc, el paraigua, no? Millor dit, que en aquests moments ens significa a nosaltres Europa i aquest saber que vivim en un àmbit de democràcia que entén que si un poble vota, doncs el que vota va a missa. No, és una qüestió que en aquests moments a Europa no es discuteix. I per nosaltres això és una protecció molt important, perquè fa 100 anys no passava, fa 100 anys Europa era desgavell absolut. I en aquests moments, si l'estat espanyol un dia, suposo que no ho faran, però si algun dia volguessin treure a passejar la cabra, la pobra cabra aquella, que passeja cada 12 d'octubre, Europa no li ho deixaria fer. No li ho deixaria fer. I si ho fessin, automàticament ells en quedarien fora. No? I nosaltres tindríem aquesta protecció. I vas per Europa, i l'expressió que et diuen sempre, si els catalans ho volen, si els catalans ho voten democràticament, qui ho pot impedir? L'altre dia una diputada sueca, que era la que ho argumentava, no? Si ells ho volen, què hem de fer? I és interessant també, recentment, no sé si vareu seguir, vareu fer una entrevista en un diari de... No se sent res? Vine més cap aquí. En un diari de Sevilla, a la Viviane Rey, que és la vicepresidenta del Parlament Europeu. I aquesta entrevista és molt interessant perquè ens mostra també com els catalans a vegades tenim ficat l'espanyolet a dins, no? O les tors
que ens enclomen des de l'estat espanyol, estarem ficades a dins sense adonar-nos-en de vegades. Perquè li preguntaven a la Viviane Reid si els catalans quedarien fora de la Unió Europea. Pràcticament el periodista ho donava per fet, no? Diu, bueno, però quedaran fora de la Unió Europea, no? Ara quan es independitzen, que fa molta gràcia quan diuen això. A vegades sembla que, su, que ho veuen ells més a prop que nosaltres. Sí. Això està bé. Doncs, i ella va respondre, i ara? Diu, ni per un minut no m'ha passat a mi pel cap que els catalans vulguin deixar Europa. Fixeu-vos la resposta d'ella. No és que ens foragitarien, sinó que ella pensa, no, els catalans, jo els conec, perquè ha estat per aquí, li van donar una creu de Sant Jordi, em sembla, i demés, i els conec, i són europeus, ells se senten europeus. No? I clar, nosaltres tenim la sensació que quedarem expulsats del món, i el món no vol que ens expulsem. No? I és ella va dir, no, ells no se'n voldran anar. No? A Europa li interessem nosaltres. Perquè som una economia solvent, perquè som una empresa estable, perquè ens agrada votar, i aquesta mena de coses. I això cal tenir-ho molt present. Tenim Europa i tenim el món, també. Podria llegir-vos una frase només, d'un editorial, d'un article editorial recent del Financial Times, que sortia aquesta mateixa setmana, per exemple, és que cada 2 per 3 surten ítems que mostren, com diuen, si voten, voten, i no hi ha res més a fer-hi. No? El Financial Times, que diguem-ne que no és un diari independentista català, sinó que simplement analitzen els ítems que els hi arriben i ho tradueixen. Doncs va fer un article editorial que es titulava Spain, Britain and Votes on Independence, és a dir, Espanya, Bretanya o Anglaterra i els vots per la independència, que comparava tots els processos, la negociació que hi ha hagut entre Escòcia i Anglaterra i la negativa rotunda, aquest nunca tindrà la independència, no? Nunca, jamás, com si fossin un profeta que repeteixen a l'estat espanyol. I entre d'altres reflexions, hi feia una frase molt interessant, i deia, un matrimoni no s'arregla declarant il·legal el divorci. Que és el que veus aguantant, encara que se'n vulgui anar, doncs declares il·legal el divorci i no deixes que la persona s'emancipi. Llavors, contraposava en aquest article la intransigència versus la intel·ligència. És a dir, Espanya versus la democràcia. I en aquest sentit Anglaterra ha actuat amb molta més intel·ligència, amb molta més poderia, si voleu. No? Ells també tenen situacions diferents, moran segon conduir el conflicte que tenen amb Escòcia per vies estrictament democràtiques. Esclar que Anglaterra té la confiança que guanyarà el referèndum. I Espanya no, perquè en això després ho veurem en acabar. En tot cas tenim Europa i tenim el món. Més coses que tenim. Sobretot la voluntat, sobretot. Ja és, hi ha una citació que a mi m'agrada molt del president Pau Claris, que deia al segle XVII, deia, què és el que us manca, catalans, si no és la voluntat? Doncs ja, en aquests moments ja no ens manca res, perquè tenim la voluntat. Ja ha estat expressada, activa i passiva, de manera preciosa, doncs, i de molt diverses maneres. Tenim un poble que avança, tenim ja majoria social a favor de la independència, tot això que diuen, la fractura social, ens cal ser més majoria, per l'amor de Déu. Mai de la vida no hi havia hagut un consens tan ampli, tan divers, a més, tan bonic, que jo m'enduc sorpreses precioses cada 2 per 3 de les endures. Gent que parla castellà i que diu, és que esto ya no hay quien lo aguante. Nosaltres ja hem guanyat, no? Ja hi som, en aquest moment ja és una cosa absolutament transversal i és majoritària. I si l'any passat, el novembre de l'any passat, les enquestes donaven, passant aquesta memòria fatal que tinc, no sé si era un 43,7% o un 47,3%, en tot cas, ha cabut de vots a favor de la independència en referèndum, que ja és moltíssim. En només un any, això, o en menys d'un any, ja ha passat el 51%. Aquest 51% preciós, que és un 51% de la població. Això en referèndum és un que el guanyaríem per un 65 o un 70%. És un somni, no hi ha hagut cap nació que hagi votat en referèndum en el món que tingui aquests resultats que ja tenim ara nosaltres sense fer campanya, no? Pràcticament. No, esclar, és tenir... Clar, vosaltres, jo visc a València, vosaltres viviu al Principat i ja us hi deveu haver acostumat a veure els balcons com somriuen d'escalades, no? Ja, ahir ho comentàvem, dic jo qualsevol dia em fotré de llavors caminant pel carrer perquè vaig així, perquè és preciós, és a...
és una festa, és festa major a tot el país. Ens hem decidit a somriure, ens hem posat a somriure ja l'11 de setembre i no ens l'hem tret. És que em poses la bandera al balcó i no te la treus fins que siguem independents. No? Dius, escolta, espavila, que el sol me la descobreix. No? Una mica és aquesta sensació preciosa de que ja tenim aquesta voluntat i aquesta majoria social. El que passa és que aquesta majoria social l'hem d'entendre, i aquesta és una passa següent, des del meu punt de vista, com un mandat. No n'hi ha prou a dir ja som majoria, sinó això implica, té un mandat explícit de dir això que volem. Aquest milió i mig, 2 milions, jo no sé quanta gent hi havia a Barcelona l'altre dia, però jo tampoc no sé si mai en el món hi ha hagut una manifestació com la de Barcelona l'11 de setembre. Jo diria que no, no ho sé. Caldrà mirar-ho, però per extensió, per quantitat, per somriure. Era un somriure al milió i mig de persones. Era una qüestió doncs ja tenim aquest mandat explícit de començar fent la independència. I aleshores, clar, una altra de les coses que tenim en aquests moments i que no teníem fa 2 anys, precisament, és una eina útil per convertir aquest somriure en fets, en actes polítics, que és al capdavall el que els demanem als polítics. No? Jo d'un polític no vull que faci discursos, no vull que faci opinió, vull que faci política. És a dir, que el que diu el poble, diu volem la independència, doncs tu ara, que et voten i vas al Parlament, doncs fas la independència. No m'expliquis si ho fas de duro, no em diguis que sentimentalment, que t'emociones, que... No, tu fes la independència. I aquesta és també una diferència clau. Aquesta eina, des del meu punt de vista, hi ha moltes eines sobre la taula. I això també és important com a concepte, és a dir, no entendre els partits polítics com una finalitat, sinó com una eina. I ja està, i serveixen per fer coses. I si no serveixen per fer aquesta cosa, doncs anem a fer una altra. I ja està, perquè el que importa és el que has de fer. Això també és, de vegades, entrem en un cicle una mica pervers, no? que et sembla que els partits visquin per viure només, per alimentar-se ells mateixos i anar fent. No? I avui en tinc 3, i demà en tinc 10, i demà en tinc 7, i ara te'n trobo 3, i això què és? No, perdem aquest punt de vista de l'eina. Doncs sí, i si l'any 2010, quan va haver-hi aquella altra manifestació, és que anem de manifestació preciosa, quan va haver-hi aquella manifestació preciosa que va culminar també tot el procés preciós de les consultes, és que clar, tot passa molt ràpid, fa 2 anys això només, eh? Només en fa 2 anys. I ens ho vàrem inventar nosaltres. Et suposo que aquí també hi vàrem participar. També ho vàrem fer, també, no? Evidentment, no les vàrem fer. No? Vàrem fer que fos. Exacte, no? Doncs, quan dèiem que tenim un poble que crea, doncs és això. No, enlloc més del món no ha passat això tampoc, de les consultes. És per dir, imagineu els catalans, si tenen ganes de votar, que fins i tot quan no els deixen, plantifiquen les urnes, organitzen tot impecablement i voten. Fins i tot quan els hi diuen que no, doncs així som els catalans en aquest moment. No? Doncs hi havia un mandat ja el 2010, després de tot el procés, que va quedar molt clar. Després d'aquella manifestació, que ja va ser preciosa també, doncs del 10 de juliol, no? Doncs ja hi havia un mandat, i ja hi havia qui el va dur aquest mandat al Parlament. De dir, si el poble ha organitzat el referèndum, les consultes per la seva banda, ara és hora de portar-les a la màxima institució, que tenim la màxima representació, que és el Parlament de Catalunya, i que el Parlament de Catalunya ho faci seu, que faci una consulta des de la institució. La resposta va ser un silenci sepulcral. Un silenci sepulcral. I és a dir, hi ha una cançó de l'Ovidi Montllor que diu uns per por i altres per pena farem del món una tangrena. Doncs és precisament això. A mi ha arribat un punt que a mi m'és igual. Si és per por, si és per pena, si és perquè ara no em ve bé o si és perquè... Les excuses són sempre excuses de mal pagador. M'és igual. El resultat és que van dir que no. Van dir que no. I aleshores va ser quan va néixer, precisament, Solidaritat Catalana per la Independència. I van dir, doncs si no ho farem ells, ho farem nosaltres. I va sortir aquesta... Bé, no sé si és un partit, o és un moviment, o és un conjunt de persones que no havien fet mai política, d'altres que sí que n'havien fet, d'altres que s'il·lusionen, d'altres que s'ajunten i sumen i multipliquen, i han fet aquesta eina, també, aquesta eina, per fer la independència. Per fer la independència, per anar a barraca, no? I durant aquests just 2 anys no hem parat de fer una altra cosa. I si del mandat
del 2010, on va néixer la Solera Catalana per la Independència, doncs ara és hora que el mandat del 2012, que encara és més, va ser més punyent, va ser més fort, creixi la Solera Catalana per la Independència. Perquè és l'única manera que es faci. No és l'única manera de que la farem nosaltres. No, és l'única manera que es faci. De fer que la faci, de fer-la nosaltres, com sigui, tant li fa. Què vol? Algú vol una medalla? Li posem una medalla. Volen una estàtua a la plaça, com sigui, la tindran? És igual. Nosaltres volem que la faci, que l'estàtua per ells, tant li fa. Però fa falta aquesta eina, que de moment és l'única que ha servit durant aquest temps per tirar endavant això. Bé, ara, després si voleu, ara en el que ja veig que m'estic allargant massa, guardem, si voleu, aquests dos anys de pràctica parlamentària, si voleu, després en la tertúlia podem comentar una mica més, que també fa goig de veure, que hi ha un mandat, en aquest cas electoral, i que quan arriben al Parlament resulta que compleixen. I durant dos anys, els tres diputats de Solidaritat Catalana per la Independència han treballat com si en fossin 23. De fet, han treballat més que quan d'altres n'eren 23. Ara que estem en família, també això es pot venir, no? Incansablement. Perquè arriba un punt que dius, a mi m'és igual, si tu ets independentista, ets paracaigudista o ets submarinista, d'acord? En la intimitat. És irrellevant si quan arribes al Parlament de Catalunya no actues com a tal. Aleshores, en aquest moment, doncs, ets l'independentista, el paracaigudista, que no es llança amb paracaigudes, el submarinista, que no busseja, i l'independentista, que no fa la independència, doncs, són tres inútils al Parlament, al mateix nivell. No? Per tant, arriba un punt que dius, si ets independentista, i la gent et vota, perquè dius que ets independentista, i després hi ha qui se n'oblida durant els anys que estiguin després d'allà, si et voten per això, més la independència. I si no, ets irrellevant. I és arribat un punt que ja no ens podem permetre més irrellevàncies. No ens ho podem permetre, per què? Perquè tenim possibilitat de fer-la la independència. I és una responsabilitat molt gran. I amb això sí que definitivament acabo. Després, si voleu, parlem del treball parlamentari. Però el cas és que no són unes eleccions normals aquestes que ara se'ns convoquen, que ens convoquen. No són unes eleccions usuals. I no són cap joc. I de vegades fa la sensació que hi ha qui continua jugant a repartir cartes com si estiguéssim en un casino. I no ho són. En aquestes eleccions ens hi juguem molt. No són cap joc i ens hi juguem molt. I és molt important, és que aquesta aparent contradicció no ho és en absolut. És molt important prendre consciència del que podem fer i del que podem permetre que no passi. I no ens podem permetre el luxe que ens tornin a entabanar. No ens podem permetre el luxe que ara siguin. Doncs sí, tornem a estar 4 anys parlant de metàfores i de terminologies i ara doncs hi ha el mercadeig aquest que no se sap ben bé per què serveix que al final que estiguin allà. No? Doncs jo ho deixo ara en aquí, està prou més breu del que em pensava, però si no comenceu a intervenir de seguida, em deixareu afònica definitivament, perquè continuaré durant 10 minuts més, no? Però el cas és, sobretot, tenir present i explicar-ho a casa i als amics i a tot arreu, que en aquests moments ja tenim la independència a les nostres mans, que no són paraules, es pot fer. Nosaltres sabem com fer-ho, ara en parlem, no és que sigui senzill, però no és tan complicat com ens volen fer creure. Es pot fer, si tenim un Parlament que ho vulgui fer, la farem. És tan senzill com això. Per tant, si en aquest moment que podem per fi aconseguir el que tantes generacions de catalans han somiat durant tant de temps, no ens podem permetre el luxe de menystenir-ho, de deixar-ho passar. Aleshores, si és a les nostres mans aconseguir-ho en un termini tan curtet de temps que fa basarda, i és en els nostres vots fer que això pugui passar. És votar és senzillament votar a consciència i que aquest mandat del carrer, aquest clam del poble, es traslladi en acció política per variar. Que ja seria hora que ens poséssim mans a l'obra, que tenim feina i tenim pressa. Perquè si no, és que ens passa el moment. Exacte. Aquí vol dir. Què? Aquí vol dir.
Aquí? Aquí ho diu. Ah, exacte. Molta pressa. És que moltes vegades, quan diuen a vegades, això de fer coses pels fills o pels... Jo penso en els meus pares, saps? És una cosa que no em pots treure del cap. Dius, ells porten molts anys, i els pares es mereixen veure-ho, no? Hauríem d'aconseguir que fos així, no costa tant. De vegades a Europa em diuen, què espereu si ho teniu tot a favor? Bé, no continuo xerrant, tinc més a la dia per alguna cosa. Ja descansarem quan siguem independents. Això deia l'altre, no fos la peste, no ja dormirem quan siguem independents. Perquè ell va... Escolta, el Partit Popular, han començat el tema de la por. I hem estat intentant fer por sobre tot el que se'ls ha hagut. Que no serviran els títols universitaris, que no quedarem fora d'Europa, que no podrem fer servir d'euro... La llista és molt llarga. I l'únic que estan intentant és el polític de la por. Això? Quan diguem que fem un acte informal, sí. Això de la... Sí. Això de la política de por és que ells ja tenen coll avall de que no hi ha remei. Mira, jo la mentalitat dels castellans no l'entendré. Això que qui els té més apamats és l'Alfons López Ten. Ell sí que sap, però a mi em desconcerta molt, perquè jo sempre he pensat, si haguessin dit vamos a ver esto del pacte fiscal, vamos a hacer una subcomissió i ho negociàvamos durant no sé quant de temps, ens haguéssim tingut embolicat una troca i allà haguéssim estat aguantant. En canvi, no han estat capaços, no poden suportar. L'únic que... no sé per què ho fan. Al final et penses que és en la seva naturalesa, perquè no són capaços de seduir-los. Així com el Canadà, per exemple, respecte del Quebec, va intentar en el seu moment, també van fer tot tipus de trampes, doncs pensem que... I els anglesos en faran, també. Aquí tothom juga. Però dintre d'un marc de joc, ens entenem qui pot més, amb un cert fair play. Però van intentar certa seducció. Vingueu vosaltres que estareu millor, vingueu... Que l'estat espanyol té aquesta cosa de dir o conmigo, o ahir com ho deien, o eres mía, com va dir un gran. A Llinars, una tertulia que varen fer, varen dir una dita que em va esgarrifar, diu, o eres mía o de la tumba fria. És molt fort aquest any, però descriu una mica què és allò de dius. O quan et diuen, sots espanyoles, joderos, no? Ja m'estàs dient tot. No ho sé exactament. Suposo que van a la desesperada. En el fons, la idea, a mi em sembla, que l'estat espanyol sap que nosaltres ens n'anirem. Sap que no som ells. De vegades ells ho saben més que nosaltres mateixos. I com que no ens poden seduir, perquè què ens poden oferir? Si el que ens ofereixen és munyir-nos. L'únic que tenen és agafar-nos i posar-nos la sola al coll, pràcticament, i amb aquesta espoliació fiscal, que és un robatori sistemàtic que els manté, ells, mentre nosaltres no ens... Clar, mentre més o menys anàvem fent, mira, anàvem trampejant, però quan ha arribat un moment de crisi, aquest mateix robatori, aquesta mateixa espoliació, clar, nosaltres ens ha ficat en aquí. Per tant, ells no ens poden oferir res. Només els hi queda intentar fer-nos bé. El que passa que, clar, ha arribat un punt que fan riure, la veritat. Vull dir que, clar, que quan ve això de l'Alicia Sánchez Camacho, intentant fer por als nostres avis, i clar, els nostres avis... Sí, però és que els nostres avis tenen por ara. És ara. És justament a l'estat espanyol el que no. Sí, no? És de por. Jo ja no el vull jutjar moralment, però això és de mala persona. Perquè és fer patir gent, i la gent no hi ha dret a fer patir gent.
Aleshores, han dit, per exemple, això dels títols universitaris, que es quedaran de cop i volta. Clar, que són mentida rere mentida rere mentida, que no funciona així. Però és igual, ells ho van, intenten. Però clar, quan ja només els queda la por, i quan resulta que aquesta por, o sigui, té un efecte relatiu, perquè a vegades fan més, això que et deia, fan més riure, no? Ara, quan van dir allò de l'espanyolitzar a les niñas catalanes, no? Que és una barbaritat, en quin cap, no? Doncs clar, la xarxa pel Twitter... Sí, aquelles cartes que arriben de milions que són... Clar, la gent va començar a riure i a dir, a traduir en castellà frases fetes en català, no? I jo ja estaria espanyolitzada, va tu a la... I clar, quan ja intenten fer-te por i el que aconsegueixen és fer-te riure, és que ja anem un pas endavant, eh? Sembla que fa un temps no sé si hagués passat això. Aleshores, bé, també hi ha una qüestió, que és que Espanya, en aquest moment, l'estat espanyol, està molt desprestigiat internacionalment. No viu el seu millor, per ser suaus, si amables amb els veïns, no viu en el seu millor moment, precisament. És a dir, el món se'ls enriu a la cara. Clar que tu vas pel món i et diuen, ah, Barcelona, espanyola, no. No et confonguis, que som una altra cosa, no? Gent que, clar, hi ha gent que ho hem dit sempre, però hi ha gent que ho diu ara quan diguem, escolta. Però, i està bé que ara ho diguin, simplement perquè no vulguin que no vulguis equiparar-te en aquest desgavell, no? És que si l'altre dia van dir que fins i tot els de la UEFA han acceptat Gibraltar a les competicions oficials, no? Que ells poses, però l'estat espanyol això és, vaja, com si els clavessin un punyal i els ventressin de viu en viu, no? Gibraltar espanyol. No tenen cap capacitat en aquests moments de... No tenen influència política. No vol dir internacional. No vol dir això que l'estat sigui inofensiu. Intenten maniobrar. Per exemple, a les declaracions de la Viviane Reid que dèiem abans, han intentat que rectifiqués, sempre fan, intenten fer trampes, no? Dir, no, és que no dijo esto, dijo lo otro, no? Dijo, hi ha l'enregistrament, que per sort ja ha sortit un diari escocès que ho ha tret i diu, mira, lo que dijo és això, ja està enregistrat i no em vinguis amb martingal. Vull dir que ells sempre ho intentaran i provaran de fer el màxim de... Però a mi em sembla que nosaltres anem en aquest sentit una passa per davant d'ells. I això, quan et fan por i rius, veus l'Alicia Sánchez Camacho i gairebé sents clar, ja no tenen no fa efecte. I també hi ha una tasca molt interessant que s'està fent des d'àmbits molt diversos, des de partits polítics però també de la societat civil, la gent del Cercle Català de Negocis, per exemple, o la gent de l'Assemblea Nacional. A més, que estan justament intentant desmuntar totes aquestes barbaritats. Però clar, nosaltres tenim les dades que ho volen. Tu pots intentar generar una bola de mentides, però quan l'Alicia diu això, l'Alicia Sánchez Camacho diu això de les universitats, doncs tu treus la llei i ja està, no? I us diré, escolti, no sap com funcionen les universitats, doncs ja li ho explicaré i ja està. Clar, i a base d'aquesta continu picapedra i explicar les coses, explicar què faríem sense l'espoli aquests mesos de l'estat espanyol, què podríem fer, de quina manera es podria viure en aquest país sense aquests 16.000 o 17.000 milions que ens roben cada any i no tornen, doncs, clar, arriba un punt que la por és burla. Escolti, perdona, diu por, la por la fas tu. O sigui, deixem en pau i deixem-nos provar de fer la nostra via, no? I és també important el Cercle Català de Negocis, per exemple, el tema de no cobrareu les pensions, us quedareu sense llum elèctrica, no? És que clar, sembla que l'endemà la independència. No sortirà el sol. Doncs tot això s'ha anat desmentint i és una tasca important, sistemàtica, i al final, mira, un exemple. Una amiga meva, la companya de feina del temps, diu, mira, ja hem guanyat. Imagina què et passa, es diu Gemma. Ja hem guanyat. Diu, que vaig anar a la perruqueria des d'un barri popular de Barcelona. Una perruqueria, diu, que és, doncs, una noia castellano parlant i el seu home que és a l'atur. I comencen a parlar, tots els parlaven castellano, i l'home diu, és que ara, com estoy parado, tengo mucho tiempo. I l'he mirado en internet. Doncs aquest home, que era, doncs, no sé, el tipus que mai de la vida diries que pogués dir el que va dir, li va recitar les dades de l'espoli fiscal.
És a dir, quan aquest senyor, l'home de la perruquera d'atur del barri de Sant Andreu, li recita les dades, diu, és que semblava una càmera oculta. Ara m'està... O sigui, ara surten allò de... Per què no? No pot ser que estigui... Doncs quan passa això, què poden dir? Si aquest senyor se la sap perquè la tenim, no? No sé si vau veure aquella, com li deien, Ted o Tot, l'economista aquell que va sortir a Singular l'altre dia, que va ser preciós, perquè va dir, a mi m'importa un rau la independència de Catalunya. Però que no em diguin que no serà solvent, perquè és absolutament solvent, serà absolutament solvent, i ho demostraré. I ho demostra, posa les dades sobre la taula i ho demostra. Davant d'això, què? No, és una... no, no tenen res a fer, no? No hi tenen res a fer. Mira, sincerament, jo no en tinc ni idea. Pot passar de tot. Jo t'ho diu que jo vull, perquè, clar, jo vull, o per voler, jo voldria una majoria de solidaritat. És l'única manera, clar, l'única manera de garantir que, bueno, ahir comentàvem també la tertúlia, dèiem 2 mesos per fer els tràmits, que seríem, doncs, independents en un termini curt, és a dir, per dir-ho, és possible que no passi això a la majoria de solidaritat, això, ara parlarem d'altres, possibilitats, però el cas és que, i si ho posàs en la tessitura, perquè hi ha molta gent que ara doncs vol votar Convergència perquè diuen que ha fet aquesta caiguda del cavall i demés. I miri, coses que sabem. Sabem que si Solidaritat treu majoria absoluta, es declara la independència al Parlament. Si Convergència i Unió treu majoria absoluta, no sabem què passarà. No sabem què passarà. Llavors aquesta és una diferència clau. Per tant, l'ideal és que la gent que vol fer la independència tingui majoria. Com que és possible que això no surti com a majoria, doncs l'escenari òptim, i fixi's que ara no li parlo des d'un punt de vista partidista, perquè justament Solidaritat és un partit, moviment, el que sigui, que està pensat i fet per dissoldre's. Per dissoldre's. Nosaltres estem treballant per fer la independència. No té cap sentit. A més, per si de cas algú li agafés alguna idea de no, ara després continuem allargant i ara no, que anem a intentar manar una mica. El mateix nom ja ho diu, és Solidaritat Catalana per la Independència. Un cop tens la independència, ja no tens raó de ser. Llavors cadascú es dedica a les seves coses. I és discutim, potser aleshores, per política, i també serà un goig que pugui ser. Per això que li dic que no li dic amb esperit partidista, sinó amb esperit d'utilitat per fer la independència. L'ideal seria que fos forta, que tingués una representació prou forta al Parlament, que es veiés aquest creixement, que es veiés que realment traslladem aquesta necessitat d'independència, la traslladem a l'acció política al Parlament, que hi ha, que és una realitat, i que tenim prou capacitat per influir en qui l'hagi de fer. Nosaltres farem que la faci. Farem que la faci. Per això també l'altre dia una amiga meva que és molt convergent, però és independentista també. I jo li deia, dic, mira, ens coneixem de fa molts anys, no? I per tant li podia parlar amb molta franquesa. Dic, mira, si tu vols que el teu partit, sí que continuarà l'endemà de la independència, on soc jo ara, si tu vols que el teu partit, el partit que tu has votat pràcticament tot l'any, crec que tota la vida, perquè es va enfadar molt amb el PP i no sé si fins i tot va anar a votar o no, no m'ho va voler dir al final. Però vaja, doncs si tu vols que el teu partit faci el que tu vols que faci, ara ens has de votar nosaltres. Perquè nosaltres no anem en contra d'ells. No, la nostra intenció no és substituir-nos. No és fer de president de l'autonomia. És ajudar-los a que ho facin, si ho volen fer. Recordar-los que ho han de fer. Recordar-los que hi ha gent que espera, malgrat tot que ho... Però fa falta que alguns els hi toqui el costó de tant. Amablement, diguem, perquè si és per fer la independència, sempre serà bo. Perquè si és per fer la independència ens trobarem els que la volem fer. Però fa falta. I mami, no sé si la... Insistiré, tinc un mes i mig per insistir. Perquè em va mirar així, com a mínim ja li vaig tocar una mica de... És que ara s'ho està pensant. No la vaig deixar per perduda, eh? Ja veurem què. Es farà el que voldrà, clar, perquè no hi puc posar ja la papereta. Però realment, si ella vol que el seu partit que vota, que no és militar, ella només és votant, faci el que vol que faci, que la vota a nosaltres. Ja veurem.
no? Però aleshores no tenim dades, estem demanant dades. Dades no en tenim. No en tenim més que les enquestes que es publiquen, i les enquestes que es publiquen són armes de guerra. No, o sigui, les dades reals les voldríem veure, si tinguéssim els diners que fan falta, n'hauríem encarregat una per saber realment què passa. Qui les encarrega té les dades reals i sap realment què hi passa, però després quan les publiquen per influir. I de vegades ens diuen que aquests en tenen més, que es pot dir a nosaltres, l'avantguàrdia, sempre, menys una vegada que dic, això ja deu ser que... Menys una vegada sempre ens posen el 0, a més és mentida, perquè em posen el 0,4, diu si 0,4 ja no... O sigui, són coses que ja estadísticament la gent que hi entén ja no pot ser. Si estàs en un marge així, doncs ja pot ser 2,4, per exemple, no? O sigui, aquest 0 el posen que es vegi, entén? I perquè per generar la sensació de que... Això cal tenir-ho. Sí, però ho fan per influir en el món. Perquè hi ha un tipus de votant que vota qui guanya. Que aquest, a mi em sembla, jo m'agradaria detectar-ne uns quants per saber què voten. Perquè, o per intentar que ens voti el personatge, ens voten nosaltres, llavors serà el dia que guanyem. Però, aleshores, aquestes dades no les tenim. I pot passar en aquest moment de tot. Pot passar de tot. Però és molt important que passi una cosa... que passi una cosa raonable pel bé del país, pel bé, perquè no són unes eleccions normals. Quin argument ens pots donar quan la gent demana que hi han de votar quan els partits independentistes no se'n fan una exacta cosa? Això ho sents a dir molt, no? De dir que no es posen d'acord, no van junts. Si anessin junts, això ho tindríem guanyat, no? Sí, és una resposta, ha de ser una resposta llarga, perquè d'entrada és injust posar tothom en el mateix sac, és a dir, perquè si 5 persones seuen a una taula per posar-se d'acord, s'han de posar d'acord, i una no es posa d'acord, i una diu, no vull, no és just que carreguin les 5, amb els altres 4, amb el mateix no és just, és una qüestió de simple justícia. Llavors d'entrada, per exemple, Solidaritat varen proposar, ja abans que es convoquessin les eleccions, varen proposar la creació d'una cosa que continuem proposant ara en campanya electoral, la creació d'un govern d'unitat nacional. I en aquest moment, recordo que l'Oriol Bertran, en la mateixa manifestació, el diputat Oriol Bertran, ho va dir, diu, aquí hi ha representats, el 11 de setembre, 86 diputats al Parlament Europeu. Aquests 86 diputats, que anaven des de Convergència fins a nosaltres, per ordre de nombre, Convergència, Iniciativa o Esquerra Republicana i nosaltres, doncs aquests 86 diputats ja tenen prou capacitat per endegar el procés que ens dugui a la independència, que ens ho faci. La nostra intenció sempre ha estat aquesta. Quan vam convocar les eleccions, la primera crida que vàrem fer va ser aquesta. Des de Convergència, fins a les CUP, que no són parlamentàries, però també els incluíem en aquesta... Perquè no és una qüestió de... que no és partidista. Aleshores, Convergència, quan li diguin això dels independentistes que no s'han dit, i Convergència que hi ha dit, perquè ells van respondre, Convergència, aquesta crida per preguntar. En canvi, Convergència sí que la votaràs, que ni tan sols es van dignar a respondre. Clar, també responsabilitat d'ells, que són els més grans, perquè no l'han volgut fer aquest paraigua que ens agafés a tots. Que seria fàcil, imagini's, que ens haguessin presentat aleshores tots a dir, farem la independència. Imagini's, és que estaríem ara, no sé què tal en aquest moment. Clar, doncs Convergència no em va ni voler sentir ni parlar. Per què no se li demanen responsabilitats com bé d'ells? Per què no l'han volgut fer? Què se'ls passen els perills? Això és una banda. De l'altra, es va intentar. Jo no hi era en les negociacions, però era fora. I vaig veure com sortia dels nostres 3 diputats. D'aquella... Bé, si voleu us ho explico una mica, però el cas és que, clar, ens varen convidar, o ens varen convocar, Esquerra Republicana, la
fer una crida pública, no? Públicament ens vam convocar a solidaritat, a reagrupament i democràcia del poble. Llavors, clar, no haver-hi anat, aquests, perquè no hi vaig, va en contra del... Ho explico perquè, clar, és una situació que estàs agafat per totes bandes. Tenim l'obligació d'anar, tenim l'obligació d'intentar ser quants més millor. És una obra, perquè si has de fer la independència és fàcil d'entendre. I de fet hi vàrem enviar la màxima representació a nosaltres. Hi vam enviar tres diputats, tenim tres diputats i vàrem anar. I no són, a més a més, doncs, el president del partit, el secretari general i la secretària política institucional. És a dir, les obres són màxima representació. I es van trobar d'entrada que els altres, ni tan sols els que els havien convocat allà, no hi van anar a la màxima representació. No hi era. I això d'entrada, ja pasca en mà. Per què no hi era? El Oriol Junqueras va dir després en una entrevista que li vam fer, no sé si era, que tenia classe. Que t'havia de fer una classe de no sé què del barroc. Miri, perdoni, si fos un cirurgià, que deu paraules, jo ho entenc. Però tu et casa d'una classe del barroc de no sé què, no és una excusa. El Toni Strubel, el president de Solidaritat, que sí que hi era euskari el dia anterior. Va venir expressament, ho va deixar tot per ser en aquesta cosa, perquè va venir amb tant, se suposa. I més si la convoques tu, si la convoques tu i després no hi va. Quin sentit, què pretenies? Com aquesta reunió, si després, què pretenies? No queda, a mi no em queda clar. Aleshores, el cas és que malgrat tot es van començar les negociacions i van durar unes quantes hores, es van fer allà al Parlament. I bé, i es va quedar en un punt. Nosaltres havíem plantejat, a més, de no acabar de negociar fins que digués que sí o que no, perquè no s'allargués allò en 15 dies, que al final és una desesperació. I doncs van finalment anar a dinar, perquè devien ser, no sé, van començar a les 12, no sé quina hora, exacte, a les 4. I en aquell moment, jo era allà, i vaig veure que sortien de la reunió. I feia la sensació que sí, i que potser sí, potser sí. I era un moment que dius, ostres, sí. Perquè bé, hi havia diferències sobre la taula, però una negociació és això. Els escocesos i els anglesos tenien moltes diferències sobre la taula. I en la negociació ens han quedat que si els escocesos volien tres preguntes, els anglesos dues, han estat dues preguntes. Si els escocesos volien que es pogués votar a partir dels 16 anys i els anglesos a partir del 18, ha estat a partir dels 16 anys. Vull dir, una per mi, no? És exacte. I en funció de... Doncs en aquell moment ells em van endur la impressió que es podria fer, malgrat tot, malgrat doncs, bueno, coses que no val la pena entrar en detalls sòrdids, no? però que semblava que sí que es podria fer. I aleshores es va tornar a convocar a les 6 de la tarda i aleshores van dir no podem continuar al Parlament perquè el Parlament tanca les 8. No? I no? Perquè la intenció era continuar fins que es resolgués alguna cosa. I llavors per això es va fer la segona part, van quedar a la seu del Siena. Ens quedem allà i fins que sigui l'hora. Però aquest fins que sigui l'hora va ser tornar a la reunió, seure a taula, i aleshores van venir els representants d'Esquerra Republicana i van dir que s'havia reunit la seva permanent i que havia decidit que s'acabaven allà les negociacions. Entenc? Clar, això jo trobo molt greu. Ja està bé, és una presa de pèl. Llavors, clar, la resposta és, i per què ens heu convocat? Per què ens heu convocat si després decidiu que s'ha de ara i què? Quin teatre hem de representar aquí fora? Què hem de dir? No és correcte. Es juguen amb coses que no és correcte. No ho és. I aleshores, clar, és injust que després et carreguin els neulers només en un. Llavors, quan li diguin això, i mira, no, s'ha intentat, no és igual. I explica, mòdula, algunes hores, perquè tal. Però clar, la impressió que s'endú la majoria de la gent és això és un sidral i no s'han entès. I això fa mal a tothom, però l'única manera que tenim és anar-ho explicant i anar-ho, intentar raonar-ho i mirar-ho. És que hem fet de veritat. És que clar, visto com es ha tot, perquè jo els he vist. I jo què sé, l'Alfonso Castena no és una persona que
no sàpiga negociar i que no digui les coses clarament. I ho ha dit clarament. És possible, no? És possible, no? Ells estaven dient que clar, no, és possible, no? Però clar, quan a més et demanen, no, tu i tu no podeu anar a les llistes. Però quin bon viu? Ja, parlem-ne, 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 parlem-ne. Per favor, clar, llavors de la llista farem qui vulguem, no? No qui vulguem, perdó, qui decideixin els nostres adherits, perquè resulta que nosaltres fem llistes, fem llistes obertes i fem votacions de primàries. Per tant, no ho pot decidir ni Solidaritat així, ni les, diguem-ne, l'executiva de Solidaritat, ni pot decidir la gent d'un altre partit, ho decideixen els adherits, la gent que treballa a Solidaritat, tothom, nosaltres, que vota. Clar, són maneres que ens han de fer. Però la feina que s'ha dit que havia de dir que ve a l'ell per a l'ell, jo i que ve, som a l'independència, som us a la solidaritat dels únics que s'existeixen per a l'independència. Perquè mira, comencem a comptar, tenim un partit que està 8 anys governant, governant Catalunya, que no comptar, passant més per l'independència, comencem a l'Atlètica d'Arts, molt guapo, estarà a l'estat. Després, tenim un senyor que se'n va d'Esquerra Republicana, un nou partit reagrupament. Ara sí, ara marxo, ara a favor, que diu que el vot, el convergent que voti independència, o sigui que no voti més, és idiota, i ara demana el vot pel president, per l'Artur Mas. I després tenim el senyor Laporta, a l'Ús de Gat, que l'únic que li interessa és ser parlamentari per estar forat, per no anar a judicis i dir les coses i explicar el que va fer el Barça. O sigui, d'aquest partit no estan per la independència de Catalunya, estan pel seu propi interès. A nosaltres ens han deixat, ens volien deixar, Solidaritat ha fet campanyes i estan per la independència, estan pel país, estan pel... el país està per la persona del carrer. Aquesta gent està pel seu propi interès. I no són, què vols que et digui? Jo estic content que no haguéssim arribat a anar tots junts. Jo estic molt content, perquè no són bons companys de viatge. És un gos que burla. I el gos que burla o en mossega o marxa. Per tant, que la gent tingui clar que si volem un pacte, si volem un projecte de país independent, només hi ha un partit, que és Solidaritat. Solidaritat s'ha trencat la cara i li han dit de tot explicant les coses com funcionen. Fa molt de temps, perquè aquí tenim un grup, o sigui, tenim, diguéssim, no li diem partit, li diem un agermanament perquè, bueno, hem de saber tots que el López Tena ve de Convergència, no d'Unió, ve de Convergència, i l'Uriel ve d'Esquerra Republicana. Dues persones que no van estar d'acord, com molts que hem estat, amb altres partits, i que no veuen les coses clares, que dos i dos no són quatre, són 22, segons el que a ells els convé. Aleshores, aquestes persones, amb tot el meu respecte, estan fent una feina interessantíssima, estan picant pedra. Aleshores, no són polítics, perquè amb el López Tena, tu parles i ell diu, jo no soc polític. No, jo l'entenc, jo l'entenc. Jo fa molts anys que l'entenc a López Tena. Aleshores, jo quasi que estic agraït a Esquerra Republicana de que, bueno, s'haguessin posat aquell dia el frac i haguessin dit, i haguessin mirat des de dalt. Possiblement, 12 hores després de les eleccions, sigui més que es miri d'així, possiblement. I si l'assumpte, o sigui, si el projecte aquest independent no funciona, sempre ens podem preguntar per què no funciona, per què no voleu que funcioni. No funciona perquè no ho volgut. No ens creieu, sí, sí que ens creieu, veieu les coses clares i les veieu tan clares que us fa por. L'únic que us interessa ara és fer la puta i la Ramoneta en Convergència, perquè, clar, el forat que deixa el PSC poder serà per mi. A mi m'interessa perquè serà més escoll. I en clau de què pensem? D'unes municipals que vindran. D'unes municipals que vindran. I aleshores, doncs mira, escolta, a l'església del meu poble que té 300 habitants, si Convergència té majoria i jo li vaig recolzant, què passarà? Que me la faran. Jo com a alcalde d'Esquerra Republicana, les properes vegades sortiré gratis. Però no estan treballant pel país. Perquè 8 anys a la governant Catalunya, vols dir que un partit que és tan independent, que es talla les venes i surt, la quatre barra de l'escalada, ha fet alguna cosa pel país? No ha fet, no ha fet res pel país. És que la pregunta, la pregunta clau sempre és per fer què. És a dir, quan diuen unitat, sempre és per fer què. És a dir, si ens acusen, però els de unitat, és a dir,
que s'uneixin gent que es diu independentista per fer més autonomisme no serveix per res. Que s'uneixin gent que es diu independentista per fer un pacte fiscal estructural de l'Estat, interdependent, no? O qualsevol eufemisme que treguin ara de la màniga, no serveix per res. Serveix més, fixi que li dic, que s'uneixi gent que no es diu independentista. Si s'uneix per fer la independència, és més interessant això que no pas l'altre. Per tant, la meitat dels independentistes és relativa. Si és per dir-se, oh, oh, que independentistes que som tu i jo, no? Aviam, quin és més? Això no serveix per res. Si és per fer postureta, oh, o de fer cara de... És interessant bé. Per tant, si aquesta unitat era per fer una foto, o per fer una no foto, o per fer no sé què, o per embolicar la troca, o per això, per tatuar-se durant... No ens interessa ja, no tenim temps d'això. Sembla com fer amb la gent, de cara de cara a l'estat espanyol. Però aquesta unitat, ja jo m'entenc, aquesta unitat és que està igual. Bueno, sí. Igual, encara que sigui amb menys diners. Si és per fer la independència, no importa que hi hagi de la solidaritat, a petita escala. Volem el país el que he fet a petita escala és solidaritat. Hi ha gent molt d'ideologies diferents, de maneres de pensar diferents, que quan siguem independents estarem a partits diferents. Però en aquest cas hem coincidit, no passa res. I és divertit, és divertit perquè tenim un objectiu comú i veus els punts de vista que a vegades, ostres, no, et sorprèn i aprens coses també. Doncs a petita escala és el que volem que pugui passar al Parlament. Colors diferents, és igual, si ens unim per treballar. A Solidaritat, per exemple, ja no trobem persones concretes amb les quals fa 10 o 15 anys, o més, perquè ja tenim una edat, m'havia discutit, i independentistes hi havia políticament, eh? Però ens havíem discutit i havíem acabat amb partits diferents. I ara resulta que, què passa? Aquesta persona no li perd la pista, però si continua treballant per la independència, i tu continues treballant per la independència, a la llarga, per la força et trobes, per força, ja està. Potser si ens haguéssim, aquestes mateixes persones que ara estem treballant junts a Solidaritat, si ens haguéssim passat tot aquest temps discutint, ens hem d'unir, no sé què, però jo no estic d'acord amb això que tu fas, i ens hem d'unir, però jo no estic d'acord... que hi seria. Per tant, al final, a posar-se a treballar, que siguin els fets els que parlin, que siguin els fets, i no hi ha més que això. Que a vegades, tant parlar de... L'Alfons López Tena té moltes frases que són molt interessants, però aquesta també és molt descriptiva. Diu, les crides de la unitat, de vegades, a Catalunya, són una arma de destrucció massiva. Sí, i té raó, perquè paralitzen. Ha deixat a molta gent així. És que, clar, és que si no s'uneixen, no votaràs un partit independentista? Quina barbaritat és aquesta? Quina conseqüència que això és nefast? Vota un partit independentista. I et diria que votés la solidaritat, que és l'únic que et garanteix que hi ha una independència. Però vaja, fes amb consciència el que et sembli. Però no diguis això perquè el que importa és el país i si el que importa... Sí, seria... Si ens havíem d'unir pel país, ara la persona que li ho digui haurà de votar pel país. Voti consciència pel país, voti independència pel país. Deixis estar, tota la resta és accessori. Tota la resta és accessori. I jo crec que s'ha d'aprofitar aquest moment de la por espanyola. Tira un poc. El discurs que fan és por, por, por i por. No responen. El seu argument és, bueno, vaginar. Tenen aquí, igual que el Mourinho té el Caranca, el Rajoy té a la Botos, vull dir, està aquí, a l'Alicia la té aquí, és el mateix. Vull dir, llavors el que fan és el discurs de la por. Però el problema que jo tinc, saps quin és? És que aquest problema, si aquest discurs de la por, que aquest discurs de la por arriba un moment que, segons a quin nucli de població, se senti receptiva. Perquè l'altre dia l'Alicia Sánchez Camacho, que tu saps, va anar a una residència, a una llar de jubilat, i va dir que, bueno, que ja no cobraria les pensions. Això, aviam, és corrosiu, és molt corrosiu. Però després també, jo, la meva pregunta és, si el president de la Generalitat, que ara se fa la foto i se l'ha així, tenim sort que el president espanyol és tot, amb els dos respectes, perquè si n'hagués dit, Arturo, pacto fiscal, sí. Què hagués passat? No estaríem parlant ara. Aviam, perquè clar, ell s'apunta al tanc quan el poble parla. El poble parla i ningú vol la independència. I ell s'apunta.
a partir d'aquí sóc el president de la independència, no? No ens trobo la paraula, traïdors de Catalunya. Però sí, en tenim uns catalans traïdors. Perquè, escolta, molt rar, molt, aquests partits que no es van entendre, no es van poder entendre consolidats, aquests només els tenen un objectiu, traïdors de Catalunya, perquè no poden anar a dir de cosa i després no fer alguna cosa. Són traïdors. Són teòrics, no són tan. Estan encara en una realitat antiga. És com si no haguessin adonat que ja estem parlant d'una altra cosa. És el que deies abans. No estem parlant ara de gestionar, de si el meu regidor, si el nostre... Ja no parlem d'això. Ja hem passat de pantalla. Ja parlem d'una altra cosa. I aquesta altra cosa necessita... respostes noves, necessita una altra mentalitat, no? I no la tenen en aquest moment, doncs ja la tindran, suposo que es veuran les circumstàncies, els arrossegarà, espero, el poble s'arrossegarà tenint-ho, però és això, dic, vivim temps apassionants, són complicats, però i no són, i sobretot és adonar-nos també que no és automàtic, que això que diem, que la independència és a tocar i és a les nostres mans, però no és automàtica. No podem seure a veure com arriba. L'hem de fer i hem de fer que es faci. I això sí que depèn absolutament de nosaltres i de convèncer la gent que en aquest cas sí, que voti solidaritat, que és l'únic que ho farà, perquè ho han demostrat. A més a més ho han demostrat. Heu seguit, suposo, aquests dos anys el treball dels nostres tres diputats. És que és una meravella. És una meravella. No hi ha hagut en tota la vida dins que aquí tinc un pebrot de fer-ho. Exacte. Això és molt, eh? Sí. És agradar dir per fi. Per fi. Això també és molt. Fa dos anys a la gent li vam demanar confiança, confiança, cega, fe, i aquesta vegada el que tenim són dos anys de fe, de fet, i els nostres diputats realment s'han trencat la cara cada vegada que han pujat al faristol del Parlament, són honestos i això és un punt a favor nostre. Nosaltres avui en dia podem anar amb la cara ben alta, molt orgullosos de que els nostres representants han fet tot allò que vam prometre. S'han trencat la cara, però les banyes, eh? I una altra cosa de la que podem estar orgullosos en aquests dos anys, crec que és que ha portat el debat de la independència al carrer. Perquè fa dos anys érem quatre friquis, com ens anomenaven els mitjans de comunicació, però ara els 2 milions de persones que vam sortir a Barcelona, digue'ns friquis. Ara el que hem d'aconseguir és que tothom sigui conseqüent amb allò que va cridar el dia 11 de setembre. I noi, si vas cridar independència i Catalunya nou estat d'Europa, doncs vota l'opció. O sigui, és conseqüent en votar. Exactament. És el que hem de demanar. O sigui, a mi que votin el que vulguin, perquè és que opcions són hi ha una. Però si un és conseqüent amb el que va fer el dia 11 de setembre i amb el que va cridar, opció són hi ha una. Passa que el pas primer és tindre el màxim nostre de representants per poder presentar aquest projecte. Perquè no oblidem que el 25 de novembre són eleccions al Parlament, la presidència del Parlament. Però en clau català, en clau independent més que mai. Però hem de tindre clar que hem de sumar molt, molt i molt perquè després el projecte aquest sigui nostre i el podem fer nostre i el podem tirar endavant i el podem assumir. És un projecte molt important, molt gran. A mi m'agrada aquesta sensació d'anar per fi per feina. Quan es presenta el full de ruta, per exemple, que aquí resumen en aquests 5 punts, te n'adones que ja no parlem. Això que diuen, en un futur serem un estat interdependent a l'Europa, unida, no sé, ja no és això. Ja sabem com fer-ho, i sabem com fer-ho i es pot. I a sobre es pot fer, a sobre es pot fer, dins de la legalitat espanyola o fora de la legalitat espanyola. De les dues maneres hi ha fórmules per fer-ho i ja no, però això encara fa més, diguem-ne, més ganes
de sacsejar-nos, no? Mútuament, i sacsejar jo d'aquesta amiga meva convergent, per exemple. La veig i m'he de contenir per no fer-li així. Sí, noia, que depèn de tu. Perquè depèn de tu, perquè els altres independentistes que conec ja sé que votaran. Però en aquest moment depèn de tu, que no et deixis engalipar per un discurs i la mal cor. Està bé, jo no dic que no estigui bé, però ara hem d'aconseguir. I jo us volia preguntar si vosaltres penseu que, diguem-ne, que aquest discurs que fa ara el Mas, que no pas Convergència, fixeu la lletra petita, ells, quan el Mas diu això del nou estat d'Europa i parla i ja té un asterisc al costat, i aleshores llegeixes la lletra petita i dius, ostres, no? Perquè volen dir un nou estat dintre de l'estat plurinacional espanyol, i a l'Europa de l'Europa, perquè ho diuen ells això sobre, però en fi, jo és que us volia preguntar si penseu que en aquest mes i escaig que tenim, en aquest mes i mig que tenim per intentar fer arribar el nostre missatge, si aconseguirem fer escampar aquest raonament entre persones que s'hagin pogut sentir sentimentalment commogudes pels gestos, que no veig pels gestos de l'Artur Mas. Volia preguntar per què. Dubtes, que si fos un capítol de plats bruts, tinc dubtes. De fet, jo crec que sí que ha incitat que la gent tingués aquest pensament que, bueno, que ja ha estat demostrat el dia 11 de setembre, no? Però jo crec que ell, en el seu fons, sí que és independentista. El que passa, doncs, que, bueno, està en una situació, en una posició, una sèrie de coses que vull dir que poder no les vol. Però jo crec que sí que és un bon inici, perquè la gent, bueno, no el votem amb ells, sinó que votem aquí. És la realitat que ens reflexionem i que no ho sé. Jo em dono aquesta impressió, al principi. Ara ja va canviant, però em va donar una impressió més aviat bona. I dic que no som, sí, presenta. Però a mi em va donar molt mala impressió. Bueno, a mi em va donar la impressió de dir, bueno, a veure si no sé, saps? Doncs jo crec que justament s'ha vist desbordat pel moviment popular, però sense pretendre Convergència va ser el màxim incitador de que la gent sortís al carrer. Perquè ells no ho pretenien, és a dir, cada dia ens feien sortir un personatge dels seus que ara ve, ara que sí que ve a la manifestació, el Pujoma pot fer el que vulgui, l'Ortega no hi ha d'anar, i ells, o sigui, en realitat l'assemblea, i li dic perquè jo he participat activament amb l'assemblea i amb totes les marxes, en realitat també eren quatre. O sigui, el que passa... L'assemblea ha tingut molta força. Home, l'assemblea ha tingut molta força, però ens han ajudat molt, perquè els que hem treballat a les... Sí, però els que hem estat a l'assemblea sabem perfectament que la bola que es van agafant i de força i gent anar-s'hi sumant a l'11 de setembre, o sigui, és que ens van ajudar ells. O sigui, perquè la gent de l'assemblea al començament eren 4, 7.000 persones al Sant Jordi, 1.000 persones a Miravet, 3.000 persones a Montserrat. Perquè no s'hi podia anar sempre permanentment, no? Ja, sí. Però l'objectiu era l'11. Sí, sí, però realment jo crec que la gent es va anar sentint realment implicada en el moment que veien que no teníem uns polítics, el gruix dels polítics a favor del poble. Molt bé. Aquí a l'Espluga hi ha un grup de gent, que sóc una petita dins dels que som, però va fer molta feina. Vam anar primer a tots els pobles de la ciutat a que poguessin fer la presentació. Vam fer molta feina, una preparia. I després que va ser, vaig tindre que votar, també vaig anar a firmar per votar i moltes coses. Ha fet reunions d'aquí, cada divendres ens reuníem. I ara estem a la seva. Això que acaba d'escoltar vostè ara, sí, és exactament el que sembla que ara intentin aconseguir que oblidem. És a dir, quan diuen el president Mas ha iniciat un procediment, ha iniciat quin procés?
no? Quin procés? No, no, no ha iniciat res. És a dir, hi ha hagut aquestes, aquestes assemblees de l'assemblea, aquestes persones com vostè, com tantes altres, que porten durant temps, que ja vam començar, les consultes, ja venien d'abans, se'n recorden d'aquella manifestació de la pel dret de decidir? De veure, ja... Clar, eh? I que venim, per això dic, quan diuen el president Mas farà de deixar de fer, miri, aquí hi ha un poble que ha començat a avançar. Amb cosetes petites, com això d'ens explicar poble per poble què farem, i amb cosetes immenses, com quan sortíem en manifestació. Exacte. Llavors, en un moment donat, sí que sé que aquí, en aquell moment el president de la Generalitat veia que passava la manifestació per sota la finestra i diu, ei, que si no pujo em passarà per sobre. Passa que, bé, si a la pràctica això significa que algun dia cal proclamar la independència, benvingut sigui. Però no ens oblidem qui ha estat empenyent. I en aquest cas ha estat la gent fet a poble. Perquè a vegades quan diuen la gent sembla que sigui una massa amorfa i sense opinió ni criteri. Som poble. I quan ets poble, ja ets un altre, eh? Ja tens un objectiu, tot que això amb aquestes sumes és per això és important que no oblidem qui va davant. En aquest cas va davant el poble. El poble. I per tant, l'Artur Mas, el candidat, en aquest moment candidat de Convergència i Unió, doncs, que passi el que ha de fer. Però és, no ha fet res més que la seva obligació. I per tant, jo l'entenc a vostè. No, si jo no ho dic per mi, eh? Jo també sóc l'assemblea. Sí. El que passa és que ho dic per la percepció de molta gent. Però això s'ha de fer veure, sí. perquè no per una qüestió de dir, ai, que sí. No sigui ara, sí. Perquè si no entens el que ha succeït en aquest país. El que ha succeït en aquest país no és que un president ha tret un dia una bandera amb el cor de la Generalitat. Ha estat justament a l'inrevés. I així quan entens el cicle dels fets, entens com l'hem de continuar perquè acabi desencadenant en el que tots volem. No? Si es, per tant, si esperem que el president Mas, seguint el relat nou i fals que ens volen colar, si esperem que el president Mas ara actuï motu propi, que tingui iniciativa, que decideixi, que pot, si no sap... Si ens relaxem, pensant això... Si esperem això, no ho trobarem. No ho trobarem perquè no ho farà. Llavors, per tant, se l'ha d'obligar des de tot arreu. No? I hem de continuar aquesta pressió constant, perquè llavors potser sí que ho farà. I si no ho fa, ell farà un altre. Però farem que es faci. És molt important aquesta diferència en el relat dels fets, entre el que ha succeït i el que ara intenten descriure, que no sí que estem a dalt. Sí que quedem atrapats de mans i peus. Donem confiança i que faci, no ho farà per ell mateix. Abans de, dos mesos abans de la manifestació, encara pretenien canviar-li el lema i que fos a favor del pacte fiscal, que fa riure ara per veure, però ho varen intentar. Exacte. Per tant, és que no suma la manifestació demanant el pacte fiscal, o sigui, sí, després ho han portat cap on t'han volgut, que abans parlant amb aquesta senyora que ara ha hagut de marxar, potser no m'he explicat bé, el que em vinc a referir és que volent parar la manifestació van aconseguir l'efecte contrari, o sigui, no que ens hagin ajudat en el sentit que ells pretenien per a un moviment que justament va aconseguir l'efecte contrari, que en comptes de parar-lo va sumar una quantitat de gent per sentir-se, doncs això, manipulada, no? I en realitat ells el que demanaven era pacte fiscal. Que tenien que cridar conflictes a favor del pacte fiscal el dia 11 de setembre i el dia 12, sobre el Mas, més independentista que ningú, i jo cap on no me'l crec. No, però per això jo crec que no. Per això hi ha hagut una mala interpretació, perquè jo... El que passa que ara m'han dit amigues meves que han posat l'estelada, perquè m'han dit que m'han dit que va dir el Mas. Com que no estic dintre del seu cap i del seu cor, m'és igual què pensi o no pensi. Jo el que vull són els fets. I si ell, per conveniència,
encapçala el procés independentista. Benvingut sigui. I si per sentiment té por i s'arronsa a casa, per seu sentiment, que el confiti, que no vingui fora, que porta gent, això de dir. És, en aquests moments l'únic que podem fer és continuar fent el que hem fet fins ara, és a dir, pressionar i avançar nosaltres. I aleshores ell dirà, és això que va corrent, si us agrada davant de la manifestació, diu, seguiu-me. Perdona. Ja hi érem, no? Però bueno, si l'home li fa il·lusió. Bueno, és que a banda de ara, ja que estem en una cosa més informal, que fa molt de temps que som molt feliç de tenir personatges que hi toquen tant, que se'n cansaven tant, que fa aquesta... Jo crec que quan ells van, ja hi ha anat i tornat tres vegades, un gust de tenir una d'aquests. I saber-ne, saps que en tenim un que no l'enredarà, que no l'enredarà. Bé, en tenim més, perquè tots tres s'han portat un és que més cadascú, bueno, no podria fer la propaganda així, però és veritat, no? Cadascú ha cobert. No sé si heu vist els vídeos. El vídeo aquell de l'Oriel, quan es tripa la multa, diu, miri què penso a les seves multes. A més amb aquella bagatge. I li vaig dir, ja hauria d'això, ho havies assajat. No, diu, mira, estava allà, se'm va acudir, i després pensava, imagina't que ara no es trenca. També és aquesta... Sí, molt, molt, és molt burri. Es cansaven molt. Però és que, a més, hi ha capacitat d'aprofitar la creativitat. Aquests dies que estem en el comitè de campanya, és bonic de veure com es pareixen les idees i com s'aprofiten les idees de la gent. No hi té una idea i és bona, i s'agafa de seguir i es fa. No sé qui m'ho explicava, amb això de penjar, per exemple, amb això de penjar les pancartes a les autopistes. Exacte, se li va acudir un senyor que era de Sant Celoni. No sé, m'ho explicava l'altre dia i ho va comentar, oi, per què no ho fem? I aleshores, al cap de tres dies ja hi havia algú que ho havia fet. I a partir d'aquí ho hem començat a fer. Aquesta capacitat d'aprofitar la creativitat dels altres, no? I no intentar amagar una idea perquè diria que ara aquest pujarà i per tant jo baixaré, no? Això és una cosa molt perversa del funcionament dels partits polítics, que aleshores només surt a la mediocritat. La llei de la balança. Exacte, només surt als mediocres, que són els que els nyepes i els inútils que no poden fer ombra als que es tracten el cap de fora. Doncs en comptes de fer això, si aprofites la creativitat, t'ho passes molt millor. Això també és important, que sobre... No vol dir que no ens esforcem, però que a sobre riem molt. També és un descans fer política i no tenir aquesta contricció damunt, no? I a vegades que veus alguns polítics i dius, respira, no passa res, relaxa, que els temps són difícils, que és molta feina, però no cal que vagis amb aquesta... Exacte, no? Vaig amb aquesta enfadats permanentment. I en canvi veus l'Alfons, la Pestena, l'Oriel, el Toni Strubel, i a sobre tenen aquest punt d'ironia, que fa més de sentir, no? Que no tenim per què estar duent una creu a sobre sempre. Haurem de marxar, que hem d'anar a Montblanc, que allà farà una xerrada. Suposo que vindreu tots, no? Suposo. Moltes gràcies, per tant, malgrat el sol.